Molt bé. Iniciem la taula laboral d'aquestes jornades presentant a la primera de les convidades, la Mercè Gómez Ubiego, llicenciada en Filologia, en Ciències de l'Educació i en Filosofia. És experta en orientació laboral i en desenvolupament de competències per la recerca de feina. Compagina la seva carrera professional com a directora i sòcia fundadora de NAU, Desenvolupament Professional, una entitat que treballa pel foment i la promoció de les competències necessàries per tenir èxit a la vida professional en un lloc de feina, i també com a directora del postgrau en expert en inserció laboral de la Universitat Ramon Llull. Els diferents professionals del Servei d'Inserció Laboral de CAPS coneixem a la Mercè des de fa molt de temps, seguim la seva trajectòria professional i per això ens feia il·lusió convidar-la avui en aquestes jornades. I el que li hem demanat a la Mercè és que ens parli de les competències que són necessàries per afrontar un procés com és el de recerca de feina, un procés pel que hi podem passar tots, qualsevol de nosaltres en qualsevol moment, i que aboqui una mica de llum, no sé si és molt demanar, per aquelles persones que si ja és prou dur optar a un lloc de feina on 100, 200 persones volen la mateixa feina que tu, si a més hi sumes que tens una discapacitat auditiva, doncs aquest procés encara es fa molt més dur perquè a més has de demostrar que la teva discapacitat no resta capacitats al teu currículum, sinó que a més pots arribar a ser la persona més adient per ocupar aquell lloc de feina. Res més, Mercè, quan vulguis, i merci per estar aquí. Gràcies, Laia. Se sent bé? Se sent? Sí. Molt bé. Doncs res, en primer lloc agrair a CAPS que m'hagueu donat l'oportunitat de venir a fer aquí aquesta xerrada, que serà una xerrada entre amics. Per tal com està organitzat us explicaré una miqueta l'encàrrec que tinc, que és el fet de parlar-vos de les competències transversals que ens van bé per trobar feina, i jo diria no només per trobar feina, sinó també per mantenir-la. Llavors us explicaré una miqueta com veig jo aquest tema i després la Paula i en Jesús farem una mica de diàleg per acabar de concretar i arrodonir el que tinc pensat d'explicar-vos. Llavors, començarem amb el tema de les competències. Suposo que tothom ha sentit a parlar en tema de feina de les competències. La gent busca feina i veiem que les ofertes de feina, els requisits estan cada vegada més enfocats de cara a competències. Per si algú ha sentit campanes però no té molt clar en què consisteix, només ràpidament, definició ràpida, us diré que les competències són la integració de coneixements, habilitats i actituds que ens permeten un acompliment ben fet, una feina ben feta d'un lloc de treball determinat. Important la paraula integració. Una competència és la integració del coneixement, l'habilitat i l'actitud. Necessitem les tres coses per ser competents, amb una sola no fem. Llavors ens trobem en un moment difícil, tota feina l'hem de buscar en un context concret i resulta que el context que ens ha tocat ara de viure a l'hora de buscar i de mantenir una feina és una societat que Zygmunt Bauman l'ha anomenat com una societat líquida. Líquida vol dir que res és estable, vol dir que tot el que ens passa se'ns escola com si fos aigua, com si no hi ha res que sigui permanent i que sigui per sempre, estem en constant canvi. Penseu que ara jo us parlaré de competències i per tant intenteu ja deduir quines competències poden ser necessàries en una societat líquida, en una societat d'incertesa, en una societat de no estabilitat. Aquest és un dels contextos, societat líquida. Alhora, a part de ser una societat líquida, és una societat que evoluciona a tots nivells, especialment a nivell de coneixements, amb una velocitat molt ràpida, molt més ràpida del que ha passat abans al llarg de la trajectòria. De forma que quan ja pensem que tenim un coneixement, aquest coneixement ja comença a quedar obsolet i ja hem d'anar cap a un altre coneixement. En aquest sentit he posat això d'evolució vertiginosa. I, a més, i això esperem que sigui molt més contextual, però de moment, Déu-n'hi-do ja la temporadeta que portem, és una societat amb crisi. Aquí seria més crisi econòmica.
Llavors us he d'explicar quines competències poden ser necessàries en aquest bonic context de crisi, evolució vertiginosa i el líquid. La idea seria aquesta: la crisi passarà, però que sempre estem en una espiral de canvi de coneixements. Això ha quedat i serà així, i el tema de la societat líquida probablement també. Plantejament de competències necessàries per estar bé en aquest món. Aquí us he posat un ventall. Aquest seria l'objectiu de la xerrada, l'objectiu de venir a parlar-vos avui aquí, és quines competències em fan falta per trobar feina en aquest context i per mantenir-la o créixer professionalment. Doncs aquí us he posat un reguitzell de competències transversals i es tractaria de que cadascú de vosaltres pogués pensar quines d'aquestes competències tinc, quines són naturals amb la meva manera de fer habitual i quines no tinc o tinc poc desenvolupades perquè segurament em convindria desenvolupar-les més. Bé, potser de totes les que teniu aquí, i faré una passada per totes elles, potser la que més m'agradaria abanderar en aquests moments és la que teniu a l'esquerra, proactivitat i iniciativa. Estem en un moment en què és imprescindible per trobar feina que ens moguem. No s'hi val la frase de tota la vida de a veure si em surt alguna cosa. No sortirà, les coses no surten. En aquests moments la feina l'hem d'anar a buscar i fins i tot ens l'hem de crear. Ens podem crear l'objectiu professional, ens podem crear de què volem treballar i per descomptat ens hem de crear el camí que ens porti a treballar d'alguna cosa. Per tant, res de a veure què passa, a veure, estar a l'espera, a veure si les coses milloren. Aquesta no seria l'actitud de buscar i de trobar feina ara, sinó que cal molta proactivitat en el que seria el procés d'orientació, el procés de trobar una feina. Iniciativa i proactivitat són dues competències que jo les poso juntes perquè són germanes, són bessones, i la proactivitat la podríem definir com, per parlar així de forma casolana, seria sigues mànager de tu mateix. Parlant una mica més adequadament, seria assumeix la responsabilitat de que les coses passin. I aquesta és l'actitud amb la que hem d'afrontar la recerca de feina. Tant si tenim una discapacitat auditiva com si no la tenim. Hem de ser els protagonistes de la nostra història i per ser protagonistes podem comptar amb tota una xarxa de gent que estarà al nostre voltant, però nosaltres hem d'assumir que les coses passin, no esperar que passin, no esperar a que marxi la crisi, no esperar que les coses millorin. Ens interessa fer, provocar que les coses passin. Aquesta crec que seria la competència en aquest moment més imprescindible i sense la qual serà difícil que les coses arribin a bon port. Altres competències molt importants en aquest moment, la disposició a l'aprenentatge. Acabem de veure que estem en una societat que evoluciona vertiginosament, que a nivell tecnològic, però no només tecnològic, a nivell de metodologies, a nivell d'absolutament tot, els coneixements van quedant obsolets i van venint d'altres, i van quedant obsolets i van venint d'altres. Llavors la formació l'hem d'incorporar com un hàbit en la nostra vida. I quan dic formació en sentit molt ampli. De vegades serà una formació per una competència tècnica, per una tecnologia, a vegades pot ser una formació molt més transversal, per exemple, per adquirir iniciativa i proactivitat o per saber moure't entre les xarxes, però sí que hem de posar el xip de hem d'estar sempre en formació. Formació vol dir necessàriament un curs? No. A vegades ens pot venir de gust aquesta disposició a l'aprenentatge, abocar-la en un curs concret, però cada vegada més podem trobar eines d'autoformació, de formar-nos directament nosaltres amb la xarxa, de crear un grup de coneguts amb necessitats semblants i entre tots construir un coneixement comú, llegint, perdoneu, que m'ha saltat la diapo, llegint podem també aprendre coses. Per tant, quan dic disposició a l'aprenentatge és formació, diguem-ne, formal i oficial o no? Aprendre, senzillament. Hem d'estar molt oberts a aprendre perquè si no ens quedarem obsolets en 4 dies.
Més competències bàsiques i vitals en aquest moment. L'adaptabilitat. En una societat líquida no hi ha certeses. En una societat líquida no hi ha estabilitat. Com més aviat aprenguem a saber que això és així i que, per tant, ens fem més flexibles, més en línia estarem amb el món i més satisfets del que anem fent. L'adaptabilitat algú la pot viure com una cosa negativa, però l'adaptabilitat és també una possibilitat de créixer. Enfront d'una acomodació, enfront d'una excessiva estabilitat que a vegades ens pot encarcarar, el fet que el món sigui tan canviant ens dona la necessitat, penso que positiva, de que anem creixent. Jo tenia una tieta, ara ja s'ha jubilat, que treballava aquesta anècdota, hi ha gent que potser ja me l'ha sentit. Treballava en una cadena de muntatge envasant pastilles. Probablement aquesta feina tota la vida ara, perquè nosaltres també hem evolucionat i ens veiem les coses diferents, potser ara la trobaríem limitada. Llavors, el fet que les coses canviïn i que perquè les coses canvien nosaltres també haguem de canviar, ens està donant la possibilitat de créixer com a professionals i de créixer com a persones. Per tant, a mi m'agradaria trencar una llança en favor de l'adaptabilitat com una característica positiva de les persones. No com, ostres, ara toca aquest canvi, sinó seguiríem, escrivint a mà, que també escrivim quan volem, però ara tenim la possibilitat d'escriure amb una ploma quan ens ve de gust, però també de fer servir l'ordinador. Llavors, l'adaptabilitat en les feines també penso que és una bona competència per anar incorporant en la nostra trajectòria. Més competències interessants. La gestió de la informació. S'ha parlat molt, suposo que ho heu sentit, que estem en la societat de la informació, que estem en la societat del coneixement. Entre la informació i el coneixement hi ha molta distància. No tota la informació que rebem l'assimilem, no tota la informació que rebem la païm. A vegades ens pot arribar, entrem a Google, seguim la pista d'un tema i ens pot agafar una borratxera d'informació sobre un tema. És important que sapiguem desenvolupar la competència de gestionar la informació, que és una competència que conté molts elements a dintre seu, començant per la curiositat. Per gestionar la informació primer hem de ser curiosos, perquè si no ens podem quedar com sepultats d'informació i que no ens hagi arribat res. Per tant, primer, la curiositat per aprendre, vinculat a la competència que us deia abans de disposició a l'aprenentatge. Curiositat per estirar del fil de les coses. I a partir d'aquí, quan estires el fil, entres, per exemple, a Sant Google i d'allà tens un món de coses interessants, però també de coses que no serveixen per res. La gestió de la informació implica tenir la curiositat de buscar informació, però també saber-la trobar, saber-la seleccionar, saber-la prioritzar i quedar-te amb el que et pot ser més d'interès i que tingui també rellevància, que no ens quedem amb coses superficials o fins i tot distorsionadores o errònies que també podem trobar. La competència de gestió de la informació és important en general, cadascú per la feina que fa, però si ho encarem el procés de recerca de feina, ens és imprescindible. Hem de saber com buscar feina. Si no gestionem bé la informació, no sabrem amb quins canals s'està trobant feina en aquests moments, si per la nostra feina, si pel tipus de professió o pel tipus d'ocupació que tenim, ens pot anar bé un canal o ens seria millor un altre canal. Per canal vull dir el sistema pel que ens assabentem de trobar feina, que pot ser Infojobs com a portal d'ocupació, que pot ser gestionar un contacte, que pot ser portar un currículum directament a l'empresa. Llavors, la gestió de la informació ben portada ens ajuda a aprendre si hi ha feina d'una cosa o si no, si un canal és adequat o no. Ens ajuda a veure informació de com, per exemple, fer els diferents tipus de currículum. Llavors ens podem perdre en el mar d'informació que tenim ara. La competència de gestió de la informació ens ajudarà en el procés de recerca de feina i en la feina després, evidentment, també. Més competències. Clar, algunes són òbvies, la que teniu aquí dalt de tot, la que fa de nord, ser resolutius. Ser resolutius, saber resoldre els problemes. Quan estem buscant feina, de problemes ens en van sortint. El procés de recerca de feina comporta una presa de decisions constant, des de què busco feina, a quin canal utilitzo,
Com em presento a una entrevista de feina? Són tot un seguit de preses de decisions i hem de ser resolutius, per tant aquesta competència en el procés ens és necessària i després quan treballem evidentment també. Més competències. Us he posat la de l'autocontrol. Per autocontrol entendríem la gestió emocional. Els processos són llargs. En un moment de crisi, el gestionar una recerca de feina se'ns pot fer molt llarg, molt feixuc, molt pesat, molt estressant. Llavors, tenir una dosi de gestió emocional és important. En concret, per exemple, jo diria que en un procés de recerca de feina ens hem de treballar molt la resistència, la tolerància a la frustració. Voldríem respostes immediates i no venen respostes immediates. I tu vas enviant currículums, i tu vas passant processos, i de moment, desierto, ningú et diu res. O de tant en tant algú et diu alguna cosa, arribes a una entrevista, però al final és que no. Clar, això comporta molta moguda emocional, perquè cada currículum que envies és una expectativa que tu tens. Llavors, l'aprenentatge de la gestió d'expectatives en un moment de crisi és important. Hem de sembrar molt, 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 sabent que no tot germinarà. Que amb que germini una cosa ja estarà bé, però implica molta energia i per això us he posat també com una competència important l'autocontrol com a gestió emocional. Quan ja estem treballant, també l'autocontrol és important. Perquè ara una mica, si estem buscant feina, estem passant per aquesta dificultat de estic en un túnel i no sé quan sortiré i quan veuré la llum, però quan estem treballant també hem de gestionar l'autocontrol perquè en aquests moments moltes vegades els equips de treball estan treballant amb molt pocs recursos, amb poc recurs persona, amb poc recurs material i això també mou emocionalment. Els equips de treball en aquests moments estan treballant molt sota pressió, sota estrès, perquè no tenen tots els recursos probablement que seria necessari. Per tant, aquesta també és una altra competència important en moments d'avui en dia. Quins més? Dos que les puc explicar bastant paral·leles. Us he posat també la competència de xarxes. Xarxes seria... Xarxes, us ho completo com a competència, aquí només he posat xarxes per no fer-ho massa llarg. Xarxes de relació afectiva. Xarxes de relacions afectives, estic parlant en català, en castellà, efectives, no afectives. Si a més de efectives poden ser afectives, mejor que mejor. Però en aquest cas ara ens interessaria estar posats en xarxes de relació entre persones afectives. Quan dic xarxa, vull dir que estiguem connectats en el món. Quan estem buscant feina, estar sols a casa no ens ajuda gens. Hem de buscar feina posats a sota el focus del fanal. Llavors, on està el fanal? Cadascú, segons la feina que estigui buscant, sabrà quin és el fanal. Ara esteu tots aquí i és una associació la que us fa de fanal. Aprofiteu-la. Cada sector professional tindrà un col·legi professional, una associació professional, una comissió de voluntaris que treballen per aquella ocupació. Només trobarem feina, no només, però trobarem amb més probabilitat feina si estem colze amb colze amb professionals de la mateixa professió. És important que establim xarxes. A vegades aquestes xarxes poden ser de contacte personal, de mirar-nos als ulls, d'anar a fer un cafè, de tenir una conversa. A vegades aquestes xarxes poden ser virtuals i podem treballar contactant amb altres professionals com nosaltres des d'un LinkedIn, per exemple, des de les xarxes socials 2.0 i a més tenim la sort que no és un incompatible. De tant en tant anirem a fer un cafè, de tant en tant parlarem de forma virtual. Però molt important que estiguem sota l'empara del mateix focus, perquè si no ja podem tenir títols i anar fent formació que si després tot això ho tenim al menjador de casa nostra no ens serveix de res. Jo soc molt partidària de compartir, de construir conjunts, de fer temes tots alhora i de posar-nos això sota paraigües iguals perquè això sempre ens reporta beneficis. Compartir sempre reporta beneficis. Per tant, la que ens queda de competència, que és aquesta competència interpersonal, la podem vincular perfectament amb aquest tema de xarxes. Xarxes no és tecnologia, la tecnologia és una eina. A dintre de la xarxa el que hi ha són persones.
I les xarxes ens donen aquesta possibilitat d'entrar en contacte els uns amb els altres. Això és el que significa la competència interpersonal. Ser capaç d'aportar, ser capaç d'escoltar, ser capaç de construir en comú. Llavors, amb això les competències. El camí que ens portarà a una feina, el camí que ens portarà al món laboral, a les nostres trajectòries professionals, a mi m'agrada comparar-lo amb un itinerari, amb una ruta, per això us he posat aquest mapa en la diapo. Aquest start que teniu a l'esquerra en verd és un dia vaig començar a treballar. I aquest camí és una trajectòria que segueix i no s'acabarà fins que ens jubilem i potser quan jubilem en una altra dimensió, però seguirem treballant i seguirem fent coses. Aquest camí us l'he marcat com a camí, ja ho veieu, no és una autopista. Hi ha pujades, hi ha baixades. Haureu vist en aquest mapa un armari i una motxilla. Què coi fa això aquí enmig d'aquesta ruta? Ara us ho explico. Deixem el mapa així una miqueta més de cantó. El botó verd és començo a treballar. El que teniu al final de tot, que seria meta, seria l'objectiu professional, en singular o en plural. A la vida tindrem diferents objectius professionals i per anar arribant a aquests objectius professionals ens calen coses. Però la gràcia està en ser actius, proactiu, no deixar sempre de fer. Aquí baix us he posat els personatges que seríeu vosaltres en el procés d'aquest recorregut, d'aquest itinerari de buscar feina. El que em convindria és identificar abans que res de què vull treballar. No podem trobar una feina si no sabem quina feina busquem, perquè no tindrem estratègia per aconseguir-ho. Per tant, de què vull treballar implica plantejar-nos què m'interessa i què sé fer. Us he posat un armari. Aquest armari que està aquí enmig del camí és una metàfora. Al llarg de la nostra vida anem incorporant coses que posem dintre el nostre armari personal i que és el nostre bagatge. En aquest armari hi van coses que traiem de la formació, coses que tenim de l'experiència, coses que tenim del nostre recorregut i de com som com a persones. I ho anem posant a l'armari. Amb el model de treball d'abans, l'armari ens servia per tota la vida. En el model de treball d'ara, això no és així. No tenim un armari, que sempre serà el mateix armari, amb la roba que vam comprar un dia. Ara anem més a temporades, i ara hi ha coses que les fem servir i coses que no. Per això al costat he posat una motxilla. A l'armari anem incorporant coses, d'aquesta última experiència laboral incorporo això, d'aquesta formació incorporo una altra cosa, i jo segueixo el meu viatge. I en aquest viatge, per agafar el viatge m'emporto una motxilla, no m'emporto l'armari. Miro què tinc a l'armari i si me'n vaig a la platja, a la motxilla hi poso unes coses. I si me'n vaig a la muntanya, a la motxilla hi poso unes altres coses. I si me'n vaig de visita cultural a una ciutat, a la motxilla hi poso unes altres coses. Per tant, en el recorregut anem posant coses a l'armari i sapiguem identificar què ens cal per cada moment concret per posar la motxilla. No podem carregar la motxilla amb coses innecessàries i hem de saber cap a on anem per saber què és el que és imprescindible. Això, metafòric, apliqueu a tots els moments del recorregut de la recerca de feina. Què hi poso en el currículum? I ho poso tot? Poso tot l'armari? No, posa'l de la motxilla. Posa'l a on enfoques ara el teu objectiu professional. De què vols treballar en aquest moment? O quan ho envies a aquesta empresa, què és el que fas? Com et prepares l'entrevista? Com fas el currículum? Quin canal fas servir? Amb la motxilla, no amb l'armari. I hem d'aprendre a seleccionar. Per tant, hem de saber quines competències tinc jo, quines puc aportar en aquest moment. Per saber-ho, he d'investigar quins requisits em demanen. L'empresa que m'hagi de contractar, què em demanarà? Per saber què em demanarà, he de saber de què vull treballar. El de qualsevol cosa no serveix. El de qualsevol cosa et fa agafar l'armari i l'armari pesa molt. Pensa de què vols treballar, una cosa, dues coses, tres coses, les que tu vulguis, i fes les motxilles per cada viatge. Et serà més pràctic. Quan sàpigues quins requisits demanen, veuràs què tens i què et falta. Us he posat aquesta roda. Plantejar-se la recerca de feina i fent les competències és reflexió i acció, reflexió i acció. On soc? On vull anar? Què porto a la motxilla? Què m'interessa? Què puc aconseguir que encara no tinc? Més formació? On l'he d'anar a buscar? Què descarto?
Això és el procés de reflexió, però alerta, la reflexió amb l'acció, amb anar fent coses, amb ser proactiu i anar-ho a buscar. Sí, 5 minuts. Tenim el tema de... Us he posat això tan impactant, no sé si heu estat a Londres. A Londres sabeu que pels altaveus del metro surt constantment un avís i en el terra de les andanes també hi surt del Mind the Gap. Mind the Gap. Mind the Gap. T'avisen constantment que aquest metro que et porta d'un lloc a l'altre, que en algun moment puges, que en un altre moment baixes, entre pujades i baixades hem d'anar alerta que hi ha un buit. El buit és el forat que queda entre l'andana i el vagó. És molt important que quan plantegeu de què busco feina i pensem què és el que puc aportar, per cada viatge que fem, per cada canvi de feina, que en aquest temps són canvis de feina relativament freqüents, pensem que en l'intercanvi hi ha un gap, hi ha un buit. Vigilem de no caure en el buit. Vigilem sempre d'anar polint entre que baixem i que pugem, quines són els reptes, quines són les dificultats i com les hem d'anar polint perquè no ens enganxi el buit entremig. Per tant, una mica l'esquema que us hauria de plantejar una persona que està buscant feina és veure quines aportacions té per cada una de les feines, què té a la motxilla, després, quins aspectes té per millorar i que es plantegi especial atenció de les estratègies de superació d'aquestes dificultats. La rampa que ens ha de permetre no caure en el forat de l'andana. Com moure'ns per trobar feina? I anem tancant molts canals diferents. Feu servir bosses de treball, feu servir portals d'ocupació. Molt important la xarxa de contactes, molt important metacercadors, les empreses que ja posen el treball amb nosaltres, etc. Aquí per tancar, us he posat tot uns flash de diferents logos d'entitats que treballen per aquesta fase final de la recerca de feina quan ja ho tenim tot encarrilat. Però això són únicament canals. Entre aquests llocs he posat, per exemple, This is More, que m'agradaria destacar-lo més que res per la facilitat que ha posat aquesta plataforma no només de difondre ofertes de feina, sinó de creació de xarxa. És difusió d'ofertes, és com un portal d'ocupació, però a més permet una interlocució entre els candidats, les empreses i els orientadors. I em sembla que això és un punt molt interessant, el fet de sumar oferta amb xarxa social. De la resta, si en algun moment hi ha l'oportunitat i així ja us en parlaré, bàsicament penso que això és una informació que podeu trobar a altres llocs, el fet que existeixin portals, que existeixin metacercadors, que serien com el que us he posat aquí d'Indeed, Trobi, on posant-ho el nom de la feina que estàs buscant ja et rescata dels diferents portals quines ofertes hi ha, i si en algun moment hi ha l'oportunitat i teniu algun dubte ja us ho acabaria de resoldre. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies, Mercè. Bé, segur que després tinc temps perquè realment jo crec que sí que has aconseguit aportar una mica de llum, els he vist escriure i els 10 minuts que ens queden també volia donar la paraula a la Paula i al Jesús perquè també hem volgut que acompanyessin a la Mercè una miqueta per des de la seva experiència personal com a persones emprenedores que són, com a professionals en recerca de feina, com a persones amb discapacitat auditiva també i com a exemple que són per nosaltres, que els coneixem des del Servei d'Orientació Laboral per moltes altres coses, que a través de la seva experiència també puguin comentar moltes de les coses que ja fent un cafè abans i ara la Mercè també ha anat comentant. La Paula es defineix amb ella mateixa com una persona creativa, sociable i tremendament positiva. És experta en comunicació i tecnologies de la informació i també està molt compromès amb la discapacitat i amb la integració de la discapacitat i la seva manera de fer-ho és amb el que més li agrada, que és escriure, i ho fa en pròpia persona a través del blog de This is More, que ja la Mercè ens n'ha parlat. I per altra banda, el Jesús Trabado es defineix a si mateix com una persona molt activa, que intenta estar sempre en formació contínua i mantenint la seva xarxa de contactes independentment de si té o no té feina. Actualment ara el Jesús compagina la seva recerca de feina amb un curs a ESADE sobre emprenedoria específic per persones amb discapacitat que segur que també amb aquests 10 minuts que tenim també ens en voldrà parlar.
Així que, Paula, si vols. Ahí, hola, buenas tardes. Bueno, un poco yo quisiera empezar a hablar desde mi experiencia personal. Si yo me hubiera quedado en el mundo del teléfono y la comunicación oral, creo que hoy no estaría aquí, ni me dedicaría a la comunicación. ¿Ya? Se me hubiera dificultado mucho, me hubiera aislado. Para mí la irrupción de todo lo que fueron las nuevas tecnologías y sobre todo las redes sociales me cambió positivamente, ¿no? Yo cuando recuerdo una vez hablar de que existía algo que se llamaba correo electrónico, fui corriendo a la universidad, que era el único lugar donde había internet, y abrí una cuenta en Hotmail. ¿No? Pues eso es, o sea, dificultad que tenía con el teléfono, a lo mejor una dirección, confundir 6 con 7 y podía llegar a cualquier otro lugar. De alguna manera, vamos a decir, este cambio, que para mí ha sido importante, el relacionarme en las redes sociales, trato de transmitirlo en otra cosa que hago, que también me apasiona mucho, que es la enseñanza. Soy docente de las tecnologías de la información y la comunicación. Y sobre todo trabajo, y estoy trabajando actualmente en ACAPS, enseñando herramientas, vamos a decir, informáticas que ayuden a la inserción laboral. ¿Por qué relacionarlos en las redes sociales? Uno, vamos a decir en nuestro caso, es una gran ayuda. Segundo, es la manera de que podemos hacer networking, ¿eh? Relacionarnos, compartir información, compartir experiencia y que nos conozcan también lo que nosotros sabemos, lo que nosotros hacemos. Es cierto, hay también muchos portales de búsqueda de trabajo. Tenemos portales generalistas, como InfoJobs, como bien mencionó Merced, pero también hay portales específicos para nosotros, posiblemente donde nosotros podemos destacar más. Caso, por ejemplo, de InfoJobs, donde colaboro yo con el blog. Ahora, comentando un poco previamente, ¿no? Mi experiencia, vamos a decir, yo me he encontrado, vamos a decir en las clases, personas que de pronto me dicen, busco trabajo. ¿Busco trabajo de qué? De cualquier cosa, ¿no? Creo que entonces ahí es importante recordar un poco el mapa que nos ponía Merced, ¿no? Que tenemos que tener un camino, ¿no? Pero también, si decimos, busco trabajo de algo específico, y recordemos también lo que dice Merced, la sociedad hoy es líquida, es cambiante, evoluciona. Hay muchas cosas que yo me encuentro que ya lamentablemente no existen, pero que esa experiencia nosotros la podemos utilizar para hacer otra cosa, ¿no? Podemos, la necesidad entonces constante de reciclarnos y de adaptarnos, ¿no? Yo creo que particularmente, ¿no?, las personas con discapacidad hemos vivido a veces muchas situaciones difíciles y conocemos esa, ¿no?, esa vivencia de adaptarnos o readaptarnos al cambio y debemos aprovecharlas, ¿no?, para adaptarnos o readaptarnos a los tiempos que van corriendo. Bueno, le dejo la palabra a Jesús. Buenas tardes. Tal y como ha comentado Merced Gómez, estamos en una sociedad cambiante, donde la demanda supera la oferta laboral. Por lo tanto, para poder conseguir un trabajo es imprescindible tener iniciativa y sobre todo ser proactivo. ¿Con ello a qué me refiero? Me refiero a que tenemos que salir a la calle a buscar trabajo, gestionar redes de contacto. Vale, para empezar, yo recomiendo trabajar compaginándolo con los estudios para adquirir experiencia, tener experiencia y sobre todo adquirir nuevas competencias, como puede ser el trabajo en equipo, la capacidad de aprendizaje, la capacidad de adaptabilidad, etc. Para trabajar lo más pronto posible también se puede hacer mediante un convenio de práctica entre la empresa y la universidad, por ejemplo, en caso de que estudie una carrera universitaria.
Por otra parte, también considero muy importante estar siempre en continua formación. ¿Cómo se puede hacer eso? Pues siempre hay muchas instituciones públicas donde ofrecen cursos para mejorar el currículum, cómo realizar una entrevista, cómo mejorar competencias. De hecho, yo tengo bastante experiencia y he adquirido alguna competencia, pero durante este tiempo me di cuenta que me faltaba una muy importante que ha comentado antes Mercé Gómez, que es la iniciativa y proactividad. Porque yo iniciativa tenía, es decir, yo tenía muchas ideas en mente, pero no las pasaba a la acción, por miedo, porque tenía miedo y tenía que consultarlo con el jefe, por lo que sea. Por lo tanto, lo que hice fue, por ejemplo, ir a Barcelona Activa y realicé un curso específico de iniciativa y proactividad. Por último, quiero comentar que las redes sociales son muy importantes, sobre todo en LinkedIn, que es la red social profesional, no para tener amigos, evidentemente, es para tener contactos profesionales, ¿vale? ¿Por qué es importante? Porque, a ver, hoy en día la mayoría de las ofertas laborales no se publican. Os puedo asegurar que según he escuchado a expertos diferentes, que el 90% aproximadamente no se publican en ninguna página web, ni se hace mediante ninguna fundación ni nada, sino que se solicita a los empleados de la propia empresa para que les recomienden algún conocido familiar para que puedan trabajar en la empresa, porque es más fácil, más rápido y más económico para la empresa. Por lo tanto, es importante tener una red social profesional actualizada, remarco, actualizada, porque no me sirve de nada tener un perfil de LinkedIn muy bonito estéticamente si luego no lo actualizamos, si no somos visibles ante la sociedad. Por lo tanto, tenemos que hacer un buen perfil de LinkedIn y también actualizar mediante aportación de información nueva o compartiendo o recomendando, por ejemplo. Por último, quiero resolver una duda con la Mercé Gómez. Yo me he encontrado en un problema buscando trabajo, que la mayoría de las empresas, por no decir todas, ponen como requisito imprescindible el inglés, un nivel de inglés altísimo. Y claro, mi pregunta es, ¿realmente lo están pidiendo porque cuando trabajen van a utilizarlo mucho o no? Desde mi punto de vista, yo creo que lo hacen para reducir el número de candidatos que se presenten a la oferta laboral que publiquen. Por tanto, yo creo que deberían ponerlo como requisito valorable y durante la entrevista profundizar más sobre si se va a usar más oralmente o por escrito y en qué nivel. Bueno, ya se entiende. Muchas gracias. Gràcies al Jesús i a la Paula. Abans de donar-li l'última paraula a la Mercè perquè li resolgui el dubte al Jesús, ara quan el Jesús parlava sobre la importància, el valor, el pes que tenen les xarxes socials i tu parlaves de LinkedIn, m'he recordat i dic, ostres, m'he donat compte que nosaltres abans de conèixer-nos tots junts avui fent un cafè ja estàvem connectats a través del LinkedIn i una miqueta per demostrar la importància que té la xarxa, en aquest cas una xarxa molt especialitzada en l'entorn laboral, per una mica exemplificar el que estàvem parlant. Mercè, l'última paraula. Doncs per respondre a aquest dubte o aquesta intuïció que deia en Jesús de fins a quin punt l'anglès és una criba o és una necessitat, clar, no es pot fer una resposta generalitzada, dependrà de l'empresa. Per a algunes empreses, en aquest món que dèiem ara, tan vertiginós, tan de canvi, també m'ho he deixat, però suposo que ja hi compteu, és global.
moltes empreses estan treballant no a nivell casolà, municipal, ni autonòmic, ni estatal, sinó que moltes empreses s'estan movent a nivell global. I per tant, per a aquestes empreses, l'anglès no és un capritx, és una realitat i una necessitat. Però també és veritat que en moments de crisi, quan a Infojobs posen que hi ha 3.000 candidats, és evident que no s'entrevistaran els 3.000 i llavors en un moment on hi ha més persones buscant feina que llocs de treball creats, d'alguna manera es puja el llistó i un criteri que pot tenir algunes empreses és dir, demanem també un nivell d'anglès. Què fem en aquests casos? Jo us deia abans que és molt important que tingueu consciència de quines són les vostres fortaleses i quines són els vostres gaps, quines són els reptes. En aquest cas, clar, hi ha empreses que l'anglès el necessitaran i el necessiten del cert. En aquest cas, si vosaltres no teniu l'anglès, poseu-vos les piles si aneu a un objectiu professional on l'anglès sigui fruit d'una necessitat evident. No hi haurà més, serà un gap que tenim que si volem treballar en comerç internacional és evident que necessitarem l'anglès i qui diu això diu moltes altres coses que en aquest moment fan falta. L'anglès és força necessari. Ara, també és veritat que algunes empreses ho estan fent només com a sistema de pujar un nivell com podríem buscar-ne uns altres. Per tant, llegim la lletra petita dels requisits de les empreses, entrem a les pàgines web, mirem quin lloc de treball és i si en algun cas pensem que ho posen com a criba, ens podem atrevir a fer l'autocandidatura o si és en resposta a una oferta, posar l'oferta, anar a l'oferta i llavors això sí, quan passem a etapa d'entrevista, compensar, dir el que podem aportar, tenir molt clar sempre el que podem aportar. En aquestes empreses on és com a llistó, com a pujada de llistó, en aquestes empreses sí que podem mirar que encara que no tinguem l'anglès no passa res. Si ho és amb les empreses que sí que el necessiten, llavors també aquí podem fer estratègies. El necessiten a quin nivell? A nivell escrit, a nivell llegit, a nivell oral, a nivell parlat i que cadascú en funció d'on estigui que prengui la posició, perquè no es pot fer una resposta general i sí que us confirmo que en alguns casos seria millor que fos només valorable perquè després quan la persona té el lloc en la realitat no l'acaba de fer servir tant, però en d'altres sí. Llavors mirem lletra petita o preguntem-ho, també les empreses també poden contestar aquest tipus de preguntes. Em sembla que ja estaria contestat. Molt bé. Jesús, Paula, Mercè, moltes gràcies. Dos idees, algunes. Les barreres de la comunicació són capaces de trencar-les les tecnologies de la informació, ho deia la Paula. Substituir l'armari per la motxilla, m'encanta. Nosaltres com a professionals d'orientació ens esforcem una miqueta per treballar-ho i la metàfora m'agrada. I tenir capacitat i habilitats per adaptar-nos a aquesta societat tan líquida del Bauman i en ello estamos. Merci. Gràcies.